CatSalut vol promoure un estudi, un projecte per determinar la seroprevalença del personal sanitari de tota Catalunya. Aquest estudi estarà coordinat per l'Hospital Clínic i l'Hospital de la Vall d'Hebron i el principal objectiu és veure quin és el percentatge de personal sanitari que ha passat la Covid-19, sabent si té anticossos en la seva sang. El col·lectiu metge, com col·lectiu d'infermeria, tessaladors, tècnics de laboratori, etc., tots aquells col·lectius que participen a l'àmbit sanitari, tant a hospitals com a l'assistència primària. Té molt d'interès perquè no ens permet tindre dades generals de tot el territori, de tots els professionals a nivell de Catalunya i no de l'àmbit particular de cadascun dels hospitals. Per tant, jo crec que això dona una força en aquest estudi molt més important que si no actuéssim individualitzadament cadascú de nosaltres. A més de fer aquest estudi puntual, es farà un seguiment al llarg del temps, els 3, 6 i 12 mesos, per veure l'evolució d'aquests anticossos. A dia d'avui no tenim un històric, no sabem exactament quant de temps perduren aquests anticossos a la sang i aquest segon objectiu ens permetria veure això, si els anticossos es mantenen o no. Aquest estudi ens permetrà saber quina ha estat la tassa d'infecció entre el professional sanitari al llarg d'aquesta primera onada pandèmica i això ens permetrà saber si la forma que hem tingut d'actuació en termes de protecció individual està la més correcta o no i, per tant, corregir possibles deficiències de cara a futures zones pandèmiques. En aquest estudi participaran 11 hospitals de tota Catalunya. Els laboratoris de microbiologia d'aquests hospitals faran la determinació dels anticossos i faran la determinació dels anticossos d'aquell personal sanitari corresponent a la seva zona o al seu sector sanitari en el qual aquest hospital és el laboratori o és l'hospital de referència.